I recordo moments aquí molt divertits, molt serios, però una de les coses que m'agradaria destacar és que el senyor Bobby li agradava molt la bona cal·ligrafia, ens acompanyava moltíssim a que aprenguéssim a escriure bé, sobretot a fer una bona lletra, i l'aprenentatge de llavors no té res a veure amb el d'ara, perquè teníem una altra manera de fer i absorbíem moltes coses. Però una de les coses que m'agradava molt és que quan ens veia que estàvem com a molt nerviosos, ens n'anàvem a baix al pati, ens sentàvem així, que sí? Ens sentàvem així, Karel, és una cosa que ens agafés, o sigui, que l'energia del sol ens entrés perquè sentiguéssim el que era. I és una de les coses, se'm posa la pell de gallina quan ho recordo, perquè són moments super, bueno, doncs això, emotius. I al final, com ara avui que ens han vist després de tants anys, no? Bueno, és que m'emociono, no vull dir res perquè no estic així com... Doncs va il·lusió aquests records, no? Tant ell com la Rosita, com tota la gent que ens va acompanyar amb una edat que és clau per nosaltres, no? Per tots els infants. Bueno, és que jo m'enrotllo molt, ja no dic res més. Bueno, a mi m'encanta que diguis això que us feia fer bona lletra. Sí, ho recordo. Perquè jo tinc el record meu, personal, que jo vaig aprendre a escriure quan tenia 15 anys. No sabia escriure, que feia una lletrota de parvulet d'un any. Però algú se va ocupar d'ensenyar-me a agafar el llapis, la ploma, la tinta, amb els dits correctament ficats, i això jo me vaig esmerar que els meus alumnes ho tinguessin també.